Invertir en l'economia del coneixement, la investigació, la innovació i la formació per diversificar el model econòmic de les Illes Balears és clau. És fonamental per potenciar sectors que creen producte turístic amb valor afegit i ocupació estable i de qualitat. Són paraules seves del discurs d'investidura. Ben segur que avui també els subscriuria. No és la primera vegada que aquest grup del PI se'n preocupa per la recerca i la innovació. Però a vegades les paraules queden en paraules i no en fets, massa vegades. Des de fa un any tots sabem, o molts sabem, que l'Observatori de Costitx està en concurs de creadors i que està en venda en gairebé d'1.800.000 euros per afrontar les deutes que té. Dit això, el que pensam és que sabem també que se pot arribar a vendre l'Observatori a trossos, per parts. Dic el que pensam que el greu és que se pot perdre un centre dedicat a la innovació, a la recerca, al coneixement, a la divulgació científica. I més, un centre de reconegut prestigi, tot ha col·laborat amb la NASA moltes vegades. Davant aquesta qüestió, té el seu govern alguna iniciativa prevista per evitar la desaparició de l'Observatori Astronòmic de Costitx? Gràcies. Jo vaig ser presidenta del Consell de Mallorca, vàrem intentar fer una fundació pública precisament perquè pogués retornar tot allò que s'havia invertit des de lo públic a l'Observatori de Costitx i, per tant, fer-ho amb el govern de les Illes Balears. Desgraciadament, a la passada legislatura algú va aturar aquell procediment i se va estancar una negociació que jo crec que era la que feia possible que allò que s'havia invertit des de lo públic revertís a l'interès general. Ara, desgraciadament, pareix que hi ha moltes coses que ja hi són massa tard. Moltes gràcies. No crec que sigui massa tard. És a dir, el que no podem perdre és el continent d'aquest espai que se trosseja i podem perdre el contingut que s'ha aconseguit i que molts de nens i nines han experimentat allà i que tot aquest coneixement que s'ha aconseguit s'ha pogut repartir al món. Nosaltres no li demanem que ho compri. No li demanem que ho compri. Vostè sap, com ho ha dit, que el senyor Comas Bona havia fet un conveni per fer-ho. La senyora Salom, la passada legislatura, ho va aturar. A nosaltres ens preocupa la recerca. I aquest espai no se pot vendre a trossos. Pensam que és imprescindible trobar recursos o privats, o públics, o institucionals perquè això no desapareixi. No li demanem que ho compri, però sí, si vostè se posa endavant, creiem que té la presidència del govern prou força per fer veure que això no se pot perdre. I és aquí on nosaltres fem aquesta pregunta. És a dir, si nosaltres perdem un espai de referència com aquest, a part que hi pugui haver hagut una mala gestió, com vostè deia, que jo no he entrat, estem perdent tal força en les coses. Tenim CIDISPA, tenim un observatori de Costitx. En un futur tindrem una arrel molt important en la facultat de Medicina. Però el que no podem explorar després davant el mort. Ens agradaria que se posés davant i intentés acumular forces, sinèrgies perquè realment amb ajuda privada, ajuda pública a Madrid o a Europa no desapareixi. O ajudes internacionals perquè molta gent coneix l'observatori.